dia a tothom. Avui us parlarem de l'emergència climàtica. Jo sóc l'Adrián i parlaré en representació de la meva classe. Som un grup de l'Institut Maria Espinal de Poblenou, compost per la gent de primer i segon d'ESO. Estem gravant des dels estudis de Ràdio 4 a Barcelona. Volem donar les gràcies a Ràdio Televisió Espanyola per deixar-nos els seus estudis i acollir aquest programa. Hem fet un projecte que es diu Sintonitzant per l'emergència climàtica, dirigit per la Lucía, treballadora de l'entitat ComSoc, Comunicació Social, i en Cristian, el nostre profe de català. En aquest projecte també han participat la Maritza del MENA Cooperativa Feminista, la resta de l'equip de ComSoc i l'ONG Arquitectura Sense Fronteres. Hem escrit aquest programa per parlar de les coses que ens interessen i d'algunes coses que hem après gràcies a un vincle que hem desenvolupat amb un grup d'estudiants de la ciutat d'Inhambane, a Moçambic. Avui us parlarem de l'emergència climàtica i de moltes coses més. No te'n vagis, que ara comença la millor part. Per aquesta primera secció del programa tenim un grup format per l'Artur, el Kilian, l'Ivan i l'Arnau. Benvinguts, nois! De què ens parlareu avui? Hola, bon dia, sóc l'Arnau i com a tema a tractar en aquesta sessió tenim l'emergència climàtica i farem diverses preguntes derivades, com per exemple, quina és la diferència entre el concepte d'emergència climàtica i canvi climàtic. Després us donarem la nostra definició sobre el terme emergència climàtica. Ara sí, ja podem donar pas a en Kilian, que farà la primera pregunta. Hola, bon dia, Artur. Per començar aquesta secció et volia preguntar què penses, si el canvi climàtic és el mateix que l'emergència climàtica. Què és per a tu? Per a mi, les crisis varien en termes de causes, intensitat, durada, geografia, difusió i actors socials involucrats. Enfront del canvi climàtic, fer servir crisi fa que el públic pugui percebre una estructura i una solució. La urgència que denota el terme pot ajudar a prendre les accions necessàries. Si la paraula és emergència, em ve al cap que hem d'actuar amb molta rapidesa, ja que si no se'ns acabarà el temps i les conseqüències seran irreversibles. Gràcies, Artur. A mi em fa pena pensar en l'extinció dels animals com a conseqüència de l'emergència climàtica. Li has preguntat a l'Ivan què en pensa d'això? Hola, Ivan. A tu? Quines emocions et genera l'emergència climàtica? Hola, Artur. Per respondre a la teva pregunta, a mi, personalment, a l'escoltar el terme emergència climàtica em venen al cap paraules com distopia o pandèmia, les quals van acompanyades d'una sensació de preocupació. També em surt una petita riallada deguda a que, sobretot, les paraules distòpic o distopia solen ser molt comuns a les pel·lícules o sèries. Només el fet de pensar que tot el que presenten les pel·lícules es pot donar el terme a la realitat, no ho sé, em sembla molt curiós. És veritat, a mi també em sembla molt curiós. Ara, l'Ivan farà la següent pregunta. Hola, Kilian. Per finalitzar la secció, m'agradaria preguntar-te sobre la teva opinió al respecte. Si creus que es viu igual l'emergència climàtica a totes les parts del món o no? Jo penso que no, perquè a no totes les parts del món es viu igual. Bàsicament perquè hi ha parts del món que pot fer temperatures més altes o més baixes. Depèn a quin lloc estan. A més, els països del sud, com Moçambic, pateixen més les conseqüències d'aquestes pujades de temperatures. Tot i que les accions que han causat les pujades de temperatures han estat prohibides majoritàriament pels països del nord global. Gràcies, Kilian, per donar-nos la teva opinió sobre aquest tema. Ara sí, després d'haver acabat la tercera i última pregunta, podem donar pas a la següent secció del nostre programa sobre l'emergència climàtica, aquí als estudis de Ràdio 4. Aquestes han estat les nostres impressions sobre l'emergència climàtica. Gràcies per escoltar-nos i no desconnecteu, que això continua. Hola, oients del nostre programa Sintonitzant l'emergència climàtica. Us recordem que som estudiants de primer i segon d'ESO de l'Institut Maria Espinal, del Poblenou, Barcelona. Acabem d'escoltar unes reflexions molt interessants sobre l'emergència climàtica fetes per als nostres companys. Jo sóc l'Adrián i ara estic amb el Denis i el Manolo. Com esteu? Perfecte, Agri. Gràcies. Bona tarda a tothom. Em dic Manolo. El dia d'avui respondrem una pregunta al voltant de l'emergència climàtica. Com serà el futur? És una pregunta desconcertant, interessant i alarmant.
Per això estem nosaltres. Per respondre a aquesta pregunta, soc Denis, per cert, us avanço que mirarem quins futurs possibles ens podrem trobar i respondrem preguntes al voltant de l'emergència climàtica. Us compartirem informació detallada sobre la investigació i el debat que hem fet a classe amb tot el grup. I ara, sense més dilació, anem amb la primera pregunta del dia. Com serà el futur al 2050? Encara que en faltin gairebé 30 anys, el 2050 és un dels anys que genera més expectació per la humanitat, per la gran incògnita de saber quins futurs ens espera. Haurem superat el canvi climàtic? Haurem aconseguit erradicar la pobresa o acordar tractes de pau internacionals? O, en canvi, ens haurem erradicat a nosaltres mateixos? A diferència del que molts pensen, jo no crec que ens haurem extingit o alguna cosa semblant al 2050. En canvi, crec que haurem aconseguit regular la població mundial, millorar l'educació i fer-la més accessible, així com l'habitatge, la salut i els recursos bàsics. Podríem fer una millor gestió del capitalisme, per exemple, regular la bretxa entre rics i pobres i fer un repartiment més equitatiu, donant les oportunitats al ciutadà perquè aconsegueixi alguna cosa millor. A més, penso que la llibertat d'expressió i la seguretat serà major gràcies a l'educació d'uns valors que dia a dia augmenta el nostre món. Crec que l'empremta de carboni es reduirà en gran mesura, la qual cosa reduirà els residus i els gasos d'hivernacle, de manera que les necessitats humanes i la vida animal coexistiran de manera sostenible. Però un fet important en els objectius globals per a aconseguir tot això és deixar de banda els recursos fòssils i l'energia nuclear al 2050. Sembla fàcil, no? Però Manuel us explicarà els aspectes a considerar per a aquest canvi. La transició cap a energies renovables i la reducció del nostre consum energètic és un tema crític i d'actualitat. Com a societat, és important que ens comprometem amb aquest objectiu per aconseguir un futur més sostenible i net. Per aconseguir això, és important que prenguem mesures significatives per promoure l'ús d'energies renovables. També és crucial que els governs i les empreses assumeixin la seva responsabilitat en aquesta transició i promouen polítiques que incentiven la transició cap a energies renovables. Però un altre aspecte important és la quantitat de diners que genera la indústria petrolera. Encara que ens sembli bé donar tants recursos a aquesta indústria, molts treballadors depenen d'això per viure i la retirada de suports immediats a la indústria afectaria de manera negativa a algunes persones. S'hauria de cercar una manera més sostenible d'aconseguir energia, fer una transició més lenta o trobar altres alternatives de negocis per l'empresa. I per concloure, amb la nostra part de programes, li preguntarem a la intel·ligència artificial del moment ChatGPT. Com creu que serà la vida al 2050? No sabeu què és ChatGPT o una intel·ligència artificial? Tranquils, us ho explico. Les intel·ligències artificials són la part de la informàtica que intenta replicar les accions humanes com el pensament crític o la presa de decisions en màquines. Això es fa gràcies a una gran quantitat d'algoritmes que li donen la capacitat d'entrenar a la intel·ligència artificial per obtenir el resultat desitjat, com crear art, redaccions, etc. Un procés de rutina o el que sigui. Però la més popular és ChatGPT, intel·ligència artificial capaç de respondre ordres de qualsevol tipus. En aquest cas, li hem preguntat com creu que serà la vida al 2050 i aquesta és la seva resposta. Crec que la vida dels humans al 2050 serà molt diferent a com la coneixem avui en dia. Hi haurà una sèrie de reptes i avenços que afectaran tots els aspectes de les nostres vides, des de la tecnologia i l'economia fins a la política i el medi ambient. Pel que fa a la tecnologia, és probable que vegem avenços impressionants en àrees com la intel·ligència artificial, la robòtica i la biotecnologia. Aquests avenços tindran un gran impacte en la forma en què treballem, ens comuniquem i vivim les nostres vides quotidians. D'altra banda, l'economia global continuarà evolucionant, i és probable que veiem un major enfocament en l'economia digital i en la sostenibilitat ambiental. També podríem veure canvis importants en la forma en què s'organitza la feina i en la distribució de la riquesa. Pel que fa al medi ambient, és probable que els reptes relacionats amb el canvi climàtic s'intensifiquin,
i és possible que ens veiem obligats a adoptar mesures significatives per combatre'l, com reduir dràsticament les emissions de gasos d'efecte hivernacle i canviar la nostra forma de produir i consumir energia. En general, crec que la vida al 2050 serà molt diferent a com la coneixem avui en dia. Hi haurà molts reptes, però també hi haurà grans oportunitats per fer front a aquests reptes i construir un futur millor per a tothom. Gràcies, Denis i Manolo, per donar-nos la vostra opinió sobre com anirà el futur i també per explicar-nos això del GPT. Molt interessant. Hola de nou, seguim amb el nostre programa. Ara continuem parlant de què s'està fent per donar resposta a l'emergència climàtica. Us deixem el grup format per Badar, Ignacio i Carmen. Com esteu? Hola, gràcies per la introducció, Adrià. Per començar explicarem què és l'activisme. Pel diccionari, l'activisme és l'activitat sostinguda amb la intenció d'efectuar un canvi de tipus social o polític, habitualment dirigida a favor d'una postura particular. La paraula activisme es compon de actiu i ismo. Actiu permet qualificar a aquell que actua o acciona de manera constant, o que compta amb capacitat per a això. Amb rapidesa i eficàcia, per a mi, que sóc Ignacio, l'activisme és una persona que es manifesta o fa alguna cosa perquè deixi de passar una situació que no li sembla justa. Per mi, Badar, l'activisme és una activitat social on participa la gent perquè els polítics facin alguna cosa contra l'emergència climàtica o un altre tema. A l'aula hem treballat l'activisme i hem parlat sobre grups que estan donant resposta a l'emergència climàtica, per exemple, Rebel·lió o Extinció i Black Mamba. Rebel·lió o extinció és un moviment internacional que utilitza la desobediència civil no violenta com un intent de frenar l'extinció massiva al nostre planeta i minimitzar el risc de col·lapse social. Els seus principals focus són, el primer, la justícia climàtica. Ha de ser garantida prioritzant els col·lectius en situació de vulnerabilitat i opressió, reparant les situacions de desigualtat històriques. El segon, dir la veritat. Els governs han de ser sincers amb la gravetat i urgència climàtica en la qual ens trobem. En tercer lloc, ens invitem a pensar que és molt important actuar ara. També posem en focus en reduir emissions i consum dràsticament. Per últim lloc, proposem crear assemblees i ciutadanes com espais de participació i presa de decisions sobre l'emergència climàtica. Aquest grup l'hem escollit perquè ens va proposar triar un espai de Barcelona i també perquè era l'espai d'activisme més interessant de la ciutat. També volem parlar del col·lectiu Black Mamba. És un grup de dones creat l'any 2003 que va lluitar contra la caça furtiva a Sud-àfrica. Protegeixen específicament els rinoceronts, una de les espècies més amenaçades en la zona per la venda de les seves banyes al comerç il·legal. Les dones patrullaven el gairebé de 2 milions d'hectàrees del Parc Nacional Kruger a Sud-àfrica i van aconseguir detenir a diversos caçadors furtius. Hem escollit aquest exemple d'activisme perquè és molt interessant tenir un referent de dones que lluiten per temes que els interessa i que estiguin disposades a lluitar pels animals. Hem parlat sobre l'activisme perquè de grans podem tenir problemes si no canviem coses immediatament en relació a l'emergència climàtica. Perquè si no ens adverteixen de les coses que poden passar i fem alguna cosa, després podem acabar més malament. Després de conèixer més sobre aquests grups, a l'aula ens va sorgir la següent pregunta. Com sent la gent activista quan no se l'escolta? I això ho vam parlar perquè hem treballat el mite de Cassandra. Ara us explicaré què és el mite de Cassandra. Aquest mite grec ens explica que la Cassandra pot mirar el futur i el poble no li creu. Un dia va arribar el famós cavall de Troia i la gent es pensava que era un regal, però la Cassandra sabia que era una trampa. Però ningú l'escoltava perquè tenia el malífic de que ningú ni podia sentir.
Per la nit, quan estaven dormint, va sortir l'exèrcit del cavall i van destruir tota la ciutat. La visió catastròfica que la Cassandra veia es va convertir en realitat, perquè ningú li va escoltar. Després d'aquesta explicació, jo crec que la gent activista es sent molt malament quan no se li escolta. I vosaltres, companys i companyes, com us sentiu quan no us sentiu escoltats i teniu una cosa important a dir? Em sento ignorada i malament perquè vull expressar-me i no puc. Jo em sento malament perquè penso que no els importa el que dic. Jo em sento molt malament perquè no sóc escoltat i això em fa que em senti malament. Esperem que us hagi agradat. Podeu seguir escoltant els nostres companys. No desconnecteu. Hola, oients del nostre programa. El nostre programa ja està arribant al seu final. L'últim grup que tenim està format per l'Iker, l'Alba, la Bruna i jo. Com esteu? Hola, jo sóc la Bruna i estic molt bé. En aquesta secció parlarem sobre Moçambic en relació a l'emergència climàtica. Us recordem que durant aquest projecte que hem treballat a l'aula vam connectar amb una classe de joves d'Inhambane, una ciutat de Moçambic. Ara, el primer tema que volem comentar és què sabem nosaltres sobre Moçambic. Hola, jo em dic Alba i volia dir que Moçambic és un estat de la costa oriental de l'Àfrica Austral. La seva capital és Maputo i el seu continent és Àfrica. Jo sóc l'Adrián i avui explicarem unes dades curioses sobre Moçambic. El primer és que hi ha 147 aeroports a Moçambic, encara que només 22 tenen pistes de superfície dura. El segon és que Moçambic només té un idioma oficial, el portuguès. No obstant això, Moçambic és un país multilingüe, on resideixen 43 idiomes, i l'última dada curiosa és que Moçambic té l'única bandera nacional amb armes modernes. Mostra l'AK-47 amb una baioneta. Seguidament jo encara tinc dubtes sobre l'esport a Moçambic. Per lo que m'he informat, anteriorment a Moçambic el que més jugaven era futbol, que és l'esport que feien allà. Feien moltes competicions i era l'esport que es coneixia més. A l'streaming que vam fer amb el grup de Nimbanye no es feia més que parlar de futbol i no d'uns altres esports que podrien haver demostrat més. La majoria de gent que jugava eren nens, algunes nenes també. A Moçambic el futbol era un dels esports més importants. La meva pregunta és que si no feien més esports, ja que ara hi ha molt més esports que abans i suposo que a Moçambic també. Hola, jo sóc l'Iker i ara us explicaré el que pensàvem de Moçambic. Al grup no teníem ni idea que Moçambic existia. Quan ens van dir que era un país, pensàvem que seria un país amb moltes dificultats econòmiques i amb vivendes i terrenys pobres. Això ho pensàvem abans de començar les sessions. Ara ja sabem com és Moçambic. Ens ha sorprès molt la manera de viure del país, perquè hi ha parts amb molts beneficis, recursos i per això hi ha persones que viuen millor. I després hi ha d'altres que ho tenen més difícils per viure, aconseguir recursos i estudis. Ara encara tenim dubtes de què passa a Moçambic, però sí que és veritat que ens agradaria saber si la vida per ells allà és fàcil, com són les cases, si hi ha molta contaminació i com són els estudis. A part de tot això, ens agradaria molt saber com és l'activisme a Moçambic. Per això, com nosaltres no podem contestar aquesta pregunta, volem introduir una entrevista que han fet allà, des de l'escola 1 de maig d'Inhambane. Gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat la nostra secció. Gràcies, moltes gràcies. Ara, per donar veu a més gent, us posarem l'entrevista que ha fet a Inhambane, Moçambic, una activista ecofeminista que es diu Ideltrudes Celia Namburete. Boa tarde, nós somos os alunos da Escola Primária 1 de Maio, localizada em Uelé, cidade de Inhambane. Eu chamo-me Jaqueline. Eu chamo-me Chanil. Eu chamo-me Samuel. E eu chamo-me Cícero. E vamos conversar com a tia Ideltrudes Célia, ativista social e ambiental. Na entrevista de hoje, nós vamos falar sobre um tema muito importante para todos nós. Um tema relacionado ao planeta em que vivemos. Afinal de contas, todos devemos conhecer e saber como cuidar do meio em que vivemos.
Ela faz parte de um projeto que se chama Sintonizando pela Emergência Climática, intercâmbio sonoro entre Inhambane e Barcelona. Uma turma de jovens de Barcelona do Instituto Maria Espinal também trabalhando e aprendendo sobre o tema. Além disso, estão participando no projeto algumas organizações, como Arquitetos Sem Fronteiras e COMSO. Com tudo isso e muito mais, estaremos convosco durante os próximos minutos. Ouçam a Rádio Moçambique no 102.1 da FM e pela internet. Estamos apenas a começar. Nossa terra Moçambique, teus filhos vão te honrar, vão te abraçar. Mesmo aqueles que te deixaram, um dia vão voltar, para nunca mais partir. Moçambique, the sun is gonna shine. Moçambique, lava ni moda. Madina love will be wild. Dream is yours and mine. La bonimada, atuanada, olá. Nossa terra Moçambique, teu povo vai crescer e ensinar. Nossos corpos tatuados de glória um dia irão contar a nossa história. Moçambique, verde vai desabrochar, os campos vão florir, vão parir noites de luar, onde a batucada se esquece de vibrar e nunca mais parar. Terra Moçambique, teu povo vai te honrar. They gonna hold you. Com aqueles que te deixaram, um dia vão voltar. They're never gonna leave. The sun is going to shine. Lava ni moda. Madinelo will be fine. Dream is yours and mine. Lava ni moda, atua noda, olá. Nossa terra Moçambique, teu povo vai crescer e ensinar. Nossos corpos tatuados de glória um dia irão contar history, yo, Moçambique, o verde vai desabrochar, os campos vão florir, vão parir noites de luar, onde a batucada se esquece de vibrar e nunca mais parar. Moçambique,
obrigada por continuarem ligados. Esta é a segunda parte da entrevista sobre emergências climáticas. Eu chamo-me Iomara. Eu chamo-me Shaimila. Eu chamo-me Dércio. Eu chamo-me Sérgio. E eu chamo-me Erson. Está conosco nesta conversa a titia Zélia, que é ativista ambiental. Olá, sou a Zélia, ativista ambiental. Olá, tia Zélia. Olá, Shainila, como está? Eu estou bem. Gostaria de saber como a tia Zélia gosta de se apresentar. Para os meninos, gosto que me chamem de tia Zélia. Para outras pessoas, sou Ideltrudes Zélia Namburete, sou ativista social e ambiental. Fale um pouco de si. Eu nasci em Maputo, e cresci em Maputo e agora vivo aqui na província de Inhambane. Como foi a sua infância? A minha infância foi muito bonita. Tenho 3 irmãs e brincávamos muito com os amiguinhos. Brincadeiras, por exemplo, como as escondidas, o pigeons, entre outras. Por que hoje é uma ativista? Eu sou uma ativista porque eu acho o trabalho muito interessante. O nosso país tem várias pessoas que precisam de apoio em termos de conhecimento, em termos de informação. Então, eu acho que o meu trabalho é muito importante para fazer chegar a informação sobre as mudanças climáticas, assim como sobre outros assuntos. Hoje nós iremos falar sobre o meio ambiente e as mudanças climáticas, que é um tema muito importante. Sérgio, qual vai ser a nossa primeira pergunta à tia Zélia? A nossa primeira pergunta é: tia Zélia, como ativista ambiental, o que faz? Sim, a ativista ambiental é uma pessoa que se dedica a proteger os direitos das pessoas, os direitos principalmente sobre o meio ambiente. Porque, como vocês devem saber, todos nós, todas as crianças têm o direito de viver num ambiente saudável. Então, eu como ativista social passo a informação sobre o que é o meio ambiente para as pessoas, como fazer para proteger e, em caso de problemas, apoio as comunidades em resolver esses problemas ambientais. Por que é importante a existência de ativistas ambientais no contexto atual? É importante termos ativistas ambientais porque é necessário proteger o ambiente. Atualmente existem vários problemas ambientais, como por exemplo as queimadas descontroladas, como por exemplo as chuvas intensas. Acho que vocês ouviram falar, por exemplo, do ciclone Fred. Houve cheias, etc. Então, é muito importante nós falarmos, conversarmos com as pessoas sobre a importância, não é, de protegermos o meio ambiente para evitar que, por exemplo, estas cheias afetem as pessoas, para evitar que as pessoas andem a derrubar as árvores, para evitar que as pessoas atirem o lixo ao chão, entre outros aspectos. Titia Zélia, o que é o meio ambiente? O meio ambiente é o local onde se desenvolve a vida. Nós podemos encontrar no meio ambiente, por exemplo, animais, as plantas. Também podemos encontrar seres não vivos, como, por exemplo, a água, a terra, as montanhas, entre outros aspectos. O homem também faz parte do meio ambiente. Por que é importante estudar o meio ambiente e preservar? Quando eu descrevi o meio ambiente, falei de alguns exemplos. O próprio homem faz parte do meio ambiente, as plantas, os animais, a água, etc. Então, esses elementos todos, precisamos deles para poder sobreviver. Precisamos da água para beber, precisamos da água, por exemplo, nas fábricas, precisamos da terra para podermos viver, para construir as nossas casas, é lá onde tem os nossos cemitérios, entre outras coisas. Então, é muito importante cuidarmos e preservarmos o meio ambiente, porque se não fizermos isso, nós vamos desaparecer. Tia Zélia, quais são as boas práticas ambientais? Temos várias boas práticas que nós podemos aplicar. Por exemplo, na escola, é muito importante não deitarem o lixo no chão, porque se vocês deitarem o lixo no chão, para além de sujar, também pode causar doenças. Outra coisa que podem fazer é plantar árvores. O papel das árvores é purificar o ar.
Então, cada árvore que vocês plantarem estão a ajudar o ambiente a purificar o ar. Por exemplo, quando vocês vão ao mercado, compram plástico, não é? Para meterem o pão, para meter o alface, a couve, entre outras coisas. Quando compram aquele plástico, depois têm que conservar, porque o plástico não é bom para o ambiente. Vocês sabiam que o plástico demora 500 anos para degradar-se lá no solo? Então, é sempre bom nós usarmos e reutilizar sempre que for necessário. O que mais podemos fazer? Por exemplo, quando estivermos a lavar a louça, muitas vezes, não é, abrimos a torneira e a água vai escorrendo. A melhor maneira é usar as bacias. Mesmo, por exemplo, quando nós estivermos a tomar banho ou a escovar os dentes, não vamos deixar a torneira ligada. Quando estamos a escovar, fechamos e só ligamos a água para poder lavar a boca, lavar a escova ou quando estivermos para tirar o sabão, por exemplo, do corpo, no caso em que nós estivermos já a tomar banho. Então, são várias práticas que no nosso dia a dia, né, podemos usar para ajudar na proteção e na preservação do meio ambiente. Muito obrigado pelas respostas. Nossos companheiros continuam a entrevista sobre o tema. Fiquem atentos e ouçam a Rádio Moçambique. Sem água não há vida. Temos todos de poupar. Vamos tomar atenção para a água não acabar. Todo dia me levanto, nunca falto ao meu banho. Gasto menos no meu balde. No chuveiro a menos ganho. Se em casa a água quente que sai fácil da torneira, não exageres na dose, seja no balde ou na banheira. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Se insisto no chuveiro, só uso pra me molhar. Fecho a torneira primeiro, que me estou a ensaboar. E ao lavar os meus dentinhos, uso um copo para poupar. Nunca uso a torneira pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Meu pai tem um carro, eu ajudo a lavar. Nunca uso a mangueira, uso o balde pra poupar. Eu também rego o jardim que tenho de tratar, mas tomo muito cuidado para não exagerar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Sem água não há vida, temos todos de poupar. Vamos tomar a lição pra água não acabar. Boa tarde mais uma vez e voltamos para a nossa entrevista. Repetir que hoje estamos com a ativista ambiental Ideltrude Zélia. Obrigado por estar conosco. Agora vamos falar sobre as mudanças climáticas.
tema importante para a atual realidade do mundo e do país. Tia Zélia, o que são mudanças climáticas? Mudanças climáticas são alterações que ocorrem no clima. Essas mudanças têm a ver, por exemplo, com a temperatura. Acho que vocês observam que, por exemplo, no inverno, em algum momento as temperaturas são altas, o que não é normal. Por exemplo, as chuvas que nós temos, não é? Acho que ouviram falar do ciclone Fred, não é? Em Boane, por exemplo, tivemos inundações, não só aqui na cidade da Machixe também, tivemos inundações, há pessoas que perderam lugares para viver, há momentos em que há muita seca, não há disponibilidade de alimentos por muito tempo. Então, esses fatores todos fazem parte daquilo que são as mudanças climáticas que afetam a nossa vida, porque podemos ter fome, podemos perder as nossas casas, podemos perder os nossos animais, entre outros aspectos. Tia Zélia, quais são as causas das mudanças climáticas? As causas das mudanças climáticas são várias, mas nós vamos nos concentrar naquelas que o homem, não é o principal ator. Por exemplo, o desmatamento. Há várias florestas que são cortadas, por exemplo, para abrir campos de futebol, para tirar, por exemplo, a madeira para a produção das cadeiras onde nós sentamos, mesas, etc. Isso é muito prejudicial para o meio ambiente. Temos também a questão da industrialização. Há países industrializados, há países que têm grandes indústrias, por exemplo, os Estados Unidos, a China, não é, que produzem carros, que produzem petróleo. Então, este processo todo cria problemas, cria danos, cria poluição para o meio ambiente. Tia Zélia, como podemos evitar as mudanças climáticas? Primeiro, devemos passar informação sobre as mudanças climáticas, o que são mudanças climáticas, para as pessoas perceberem. E depois, plantarmos árvores. Temos que plantar muitas árvores para, como eu expliquei anteriormente, porque estas purificam o ar. Há coisas, por exemplo, que nós podemos fazer mais, como não deitar o lixo no chão, fazermos a seleção do lixo, né? Termos um local, por exemplo, para deitarmos as garrafas, termos um local para deitarmos o lixo orgânico. E vejam só, o lixo depende, né, de cada um. O que nós consideramos lixo para outras pessoas pode se considerar recurso, não é? Aquelas garrafas podem ser usadas, por exemplo, as garrafas de refresco. Geralmente, quando compramos refresco, a garrafa, depois devolvemos à loja, não é? Então, aquela loja depois volta a utilizar. Mesmo as garrafas plásticas. Há famílias que vivem de reciclagem, não é? Que é retirar aquilo que para os outros é lixo e voltar-se a reutilizar. Por exemplo, o papel. Vocês sabem que o papel é produzido a partir de plantas? Então, se nós reutilizarmos papel, significa que a floresta vai se salvaguardar. Não serão muitas árvores que vão ser abatidas para a produção do papel. Outras coisas que nós podemos fazer, por exemplo, é ajudar os nossos pais, não é? Aqui na cidade, muitas casas, os nossos pais costumam, por exemplo, pavimentar o chão. Podemos conversar com os nossos pais para poderem ter, por exemplo, uma relva, não é? E não deitarmos lixo, por exemplo, nas valas de drenagem, porque se nós deitamos o lixo, a água não vai poder passar e vai invadir as nossas casas, não é? E tantas outras coisas que nós podemos fazer para que estas mudanças climáticas não nos afetem. Como vê a Terra no futuro no âmbito da preservação do meio ambiente e mudanças climáticas? Se nós não cuidarmos, não preservarmos o meio ambiente, vamos ter problemas muito sérios, como os que estão a acontecer agora. Vocês são alunos, se a situação continuar assim, se os estados, não só Moçambique como os outros, falamos de alguns países, por exemplo, que poluem, não é? E isso impacta na nossa vida, vamos perder escolas, significa que nós não vamos estudar. Vamos perder hospitais, significa que quando nós ficarmos doentes, não vamos ter onde ir para fazer algum tratamento. Não vamos ter florestas, significa também que isso vai nos causar problemas à saúde, porque o ar estará poluído e não teremos as florestas para purificar este ar. Então, há necessidade, não é, dos governos reduzirem as emissões. E nós também como cidadãos, nós também como crianças, também fazemos a nossa parte, porque todos fazemos parte deste que é o ambiente.
Obrigado, tia Zélia, pela conversa. Felizes de poder conversar consigo e aprender das experiências e das lutas como ativista. Hola, sóc el mateix passat d'abans, però ara per acomiadar-me, perquè el nostre programa d'avui ha arribat al seu final. Som el grup de joves de primer i segon d'ESO de l'Institut Maria Espinal de Poblenou. Hem parlat des dels estudis de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya sobre què és l'emergència climàtica, com serà el futur, què s'està fent per donar resposta a l'emergència climàtica i de com és l'activisme a Moçambic en relació d'aquest tema. Hem après moltes coses fent aquest programa i podem dir que hem tret algunes conclusions, com són que a vegades quan pensem una cosa és d'una manera, després ens donem compte de que no és així. I això ens va passar quan ens van dir que era Moçambic al principi i ens van canviar la nostra idea que teníem al principi. Una de les altres conclusions que hem tret ha sigut que si seguim així, la Terra en uns quants anys ja no existirà. I ja una de les últimes conclusions que hem tret ha sigut en relació a l'activisme que existeix gent que posa en risc la seva vida per al medi ambient. Esperem que us hagi agradat el programa d'avui. Ens veiem a la propera. Adeu! Somos